Aquest vehicle és 100% elèctric, però arriba als 260 km per hora i accelera de 0 a 100 en 2,8 segons. És el vehicle creat per l'empresa Campus Racing, que aquesta mateixa setmana ha començat a treballar des d'uns terrenys a tocar del circuit de Catalunya. Dissenyen i fabriquen cotxes de competició per tots els campionats mundials, a excepció de la Fórmula 1, i han decidit apropar-se al circuit per aprofitar el seu poder d'atracció. El circuit de Montmeló per nosaltres és, és la seu, no? és, és on, on, més testos hem fet al llarg de la nostra vida i és el que utilitzem actualment com a referència per als nostres models. De fet, el primer lloc on hem anat a rodar amb el cotxe que hem presentat per Beijing Automotive ha sigut aquí a Montmeló. Aquest contracte va sorgir després de guanyar el primer campionat del món de fórmula elèctrica, i aquesta setmana s'ha presentat el prototip al saló de l'automòbil de la capital de la Xina. Campo Racing factura 16 milions d'euros a l'any i té 120 treballadors, dels quals 60 estan en aquesta planta vallesana. Des de l'empresa es considera molt encertat que l'administració aposti per un pla urbanístic que porti més firmes relacionades amb el motor al costat del circuit. Crec que hem de fomentar aquest sector, hem de fomentar el sector industrial, però d'alta qualitat, sobretot basat en projectes innovadors com són els vehicles elèctrics, i creiem que aquesta aposta ha de ser una aposta ferma, forta i que pugui aportar més proveïdors en aquest sector i clar, tots ens podem ubicar aquí al voltant del circuit de Catalunya. Ara mateix a la comarca hi ha mitja dotzena d'empreses relacionades amb el motor esport i aquesta, sens dubte, és la més important.